Espero que estigueu tots i totes molt bé. Que us en recordeu de mi? Ara ja fa dies que no ens veiem i potser no. Soc la Paula de Música. Aquests dies us estic trobant molt a faltar i estic pensant quines activitats podríeu fer a casa. Vosaltres ja sabeu que sempre a Música fem una relaxació i avui us proposo que amb la vostra família us pugueu fer un massatge. A veure si trobeu, a més de les vostres mans, que segur que les teniu, si trobeu algunes cosetes per casa que us puguin ajudar. Jo, per exemple, he triat uns palets xinesos que ens aniran superbé. També he trobat una pilota i he trobat això, que m'agrada molt, que és molt suau i serveix per fer pessigolletes. No cal que feu servir els mateixos elements que jo, podeu escollir el que vulgueu, el que us vingui de gust, el que tingueu a casa i el que la vostra imaginació us regali. Sí? Ara anem a fer dues cançons i amb aquestes dues cançons ens podrem fer un massatge que el vostre pare, la vostra mare o el vostre germà o germana gran us poden fer a vosaltres o vosaltres els hi podeu fer amb ells, que també és molt divertit. Esteu preparats i preparades? Doncs anem a començar el nostre massatge, que el farem primer fregant amb la mà, suau. Després apretant una mica més fort i després utilitzant alguns dels materials que hagueu trobat per casa vostra. Som-hi! I si sabeu la cançó, que és molt bonica, la podeu cantar. L'hora del massatge, temps per compartir, lloc per escoltar-nos, estimar-nos i gaudir. L'hora del massatge, hora de sentir les carícies, la tendresa, temps per tu i per mi. Amb tots els materials que hem trobat per casa, l'hora del massatge, temps per compartir, lloc per escoltar-nos, estimar-nos i gaudir. L'hora del massatge, hora de sentir les carícies, la tendresa, temps per tu i per mi. Agafem allò que hem trobat suau per fer unes pessigolletes, pessigolletes, pessigolletes. Molt bé. Vinga, anem a per la segona cançó, que farem el massatge amb el dit i amb la mà. Dibuixo amb el tou del dit, l'esquena és la meva pissarra. Dibuixo la lluna quan surt de la nit, onades que ballen al mar.
gaudit molt del massatge i que us hagueu mimat una miqueta més. Adeu!